La gestió dels residus és una política estratègica del país. El model d'economia circular pel qual avancem en un present i en un futur preveu la reutilització, el reciclatge i l'òptima recollida dels nostres residus, dels residus municipals. Avui tenim l'experiència de 18 anys d'implementació d'un cànon de residus a nivell de Catalunya que ens ha permès treballar cap a aquest model d'economia circular. Model que encara s'ha d'aprofundir molt més i un model que ens deixa un llegat d'infraestructures i d'infraestructures òptimes i uns sistemes de valorització necessaris per ser capdavanters amb la gestió dels residus. Una fiscalitat intel·ligent que en tot cas respecta el principi d'autonomia local i de consens. Un consens institucional que ha de permetre avançar cap als models més innovadors, cap als models de més treball i acció contra l'emergència climàtica. Avui, la proposta de normativa estatal fica en qüestió aquest model del cànon de residus català. Per això, des del municipalisme català, ens sumarem a totes les accions i reivindicacions per preservar el que és aquesta fiscalitat intel·ligent, aquest cànon de residus que des de Catalunya ha estat operant en els últims 18 anys i que és clau de l'èxit per a minimitzar i per a treballar en accions proactives contra l'emergència climàtica des de l'òptica d'una bona gestió dels residus municipals.